Hola, sóc Rafael Múria i estem a Quatre Molins, a Cornudella de Montsant, al Priorat. M'acompanyeu dins del restaurant? L'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició ens ha demanat que facin una recepta típica de la nostra zona. En aquest cas, jo sóc del Delta, farem una recepta típica del Delta a casa meva. Anguila amb suc, com la feia la meva iaia. Un peix molt poc preciat, però que li traurem molt de suc nosaltres. Per a fer l'anguila amb suc necessitarem anguila, tallada a trossets, pimentó dolç, una miqueta de pa torrat, necessitarem ametlles torrades, una miqueta d'all, mig tomàquet pelat, açafrà i llorer, i per aquí necessitarem una miqueta de conyac, vi blanc i vinagre, i una mica de sal. El que farem és incorporar dins el morter l'all, l'ametlla torrada, el pa torrat, i el tomàquet pelat. I el que farem és fer una picada amb tot això. Ara. Afegirem també una miqueta de julivert per acabar de fer la picada. Ara. Una vegada feta la picada, incorporarem oli a la paella. El que farem és incorporar tot el que és la picada dins de la paella, ¿vale? Per a sofregir una miqueta la picada. Incorporarem una miqueta més d'oli si falta, però sense incorporar massa oli perquè tot el que és l'anguila molla molt d'oli després, llavors amb poc oli tenim prou. Mentre estem sofregint això, el que farem és incorporar una miqueta de pimentó dolç. Una vegada incorporat pimentó dolç, recuperarem també una miqueta de safrà, també lo dorarem una miqueta, i una fulla de llaure. Tot això ho dorarem una miqueta. I per acabar, hi tirarem una miqueta de vinagre, vi blanc i conyac. Deixarem reduir tot el que és l'alcohol. Una vegada hem operat l'alcohol, el que farem és tirar aigua. Bé? Ara, el que fem és tirar primer l'aigua, en aquest cas amb l'anguila, i el que farem és, quan estigui bullint l'aigua, tirar l'anguila. I l'anguila moure-la al mínim possible. Tirem l'aigua i el que fem és fer-ho bullir. I una vegada bulli, tirem l'anguila, ja que l'anguila, si la tirem abans de bullir, pot pelar-se una miqueta i és una miqueta delicada. Llavors, quan estigui bullint, la tirarem dins i la deixarem sense moure la massa per a que la pell no es despegui de la carn. Bueno, ja tenim la picada amb l'aigua bullint. El que farem és tirar-li una miqueta de guindilla, o corolí, o bitxo, com diem aquí baix. Llavors, el que faré és tirar una guindilla i mitja, perquè a mi m'agrada una miqueta picant el que és l'anguila. Si volem menys picant, amb una guindilla en tindríem prou.
Amb això avui el que farem és incorporar l'anguila. El que l'únic que farem és escampar-la tota bé. Estic a mig cobrir amb l'aigua i en aquest moment, sense tocar-la massa, la taparíem. La deixarem tapar i la deixarem bullir uns 20 minutets, 25. L'anguila ho faríem en uns 30-35, però abans d'acabar tindrem que incorporar la sal, ja que l'anguila, si la sal la incorporem abans, no s'acaba de coure bé. Llavors esperarem quasi l'últim moment fins a ficar la sal. Bueno, ja han passat uns 20 minutets, llavors el que fem és mirarem, lo mourem una miqueta, però com a màxim així, ja, perquè si no és la pell no se pot despegar. I li incorporem en aquest moment la sal. Tenim la sal, des d'arreu. Tornarem a remenar. Ja veieu que està fent salsa amb tota la picada, la safrà, tot el bitxo que hem tirat. Estirà fent salsa. Llavors, uns 10 minuts més. Als 10 minuts el que farem és tornar a mirar i si de cas els últims 5 minuts els farem destapats perquè acabi de fer la salsa. Però de moment ho tornarem a tapar i ho deixarem 5 minuts més. Bueno, l'anguila ja la tindrem. Hem tingut uns 35 minuts. Llavors ara el que fem, la pararem. I el primer que farem és trobar-la. Per a que la sabem si està cuita l'anguila. És molt simple, agafem un tros. Lo fiquem aquí. I llavors el que hem de fer és que no surti de la carn neta de l'espina. Si l'espina no surt neta, això vol dir que l'anguila està cuita. Vale? Ja veus, l'espina no ha sortit neta. Si la deixem coure més, l'espina no se trencarà i mos serà molt difícil llimpiar-la, ja que l'espina se trencarà massa. Veieu que ja es comença a trencar. Llavors així mos queda sencereta i mos queda bé. Llavors l'únic que mos queda és disfrutar d'aquest suquet d'anguila, vale? Fet com el feia ma iaia, i disfrutar d'aquest estiu sent conseqüents i utilitzant el cap per a que això no torni a passar més avant.